L'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe en l'àmbit laboral constitueixen un problema estructural present a tota la societat. La violència masclista adopta múltiples formes i travessa absolutament tots els àmbits, inclòs el laboral. Moltes situacions estan completament invisibilitzades i normalitzades, però no són normals. Hem preguntat a homes i dones dels cossos operatius què en pensen d'aquesta problemàtica. Has escoltat comentaris que es podrien definir com a situacions d'assetjament sexual? Doncs, desgraciadament, aquests comentaris, i serem sincers, ho hem escoltat en alguna vegada a la nostra vida, però ja no en l'entorn laboral, sinó en qualsevol àmbit de la nostra vida. Malauradament, això existeix. Sí, així és. A més, aquests comentaris minven l'autoconfiança de la persona que el rep i la seva llibertat. L'assetjament sexual es construeix a partir de comentaris que sovint hem normalitzat, però que no són innocus. Els espais permissius amb comentaris d'aquest tipus possibiliten que es donin altres situacions de violència. Creus que les situacions d'assetjament només es poden donar quan ets a la feina? No, penso que es poden donar tant a l'àmbit laboral com a comentaris o comportaments a qualsevol àmbit de la persona. Sí, totalment d'acord. De fet, són una conversa que poden sortir per telèfon, per missatge, quan quedes a dinar, quan quedes per sopar, quan quedes per fer esport. Al final són converses relacionades no amb la feina, però que poden sortir en qualsevol moment. És la relació entre la víctima i l'autor la que determina l'àmbit de la violència masclista. Aquestes conductes d'assetjament es poden donar en l'espai físic de la feina o fora, com a les xarxes socials o per trobades. Quantes dones creus que pateixen situacions d'assetjament sexual en l'àmbit laboral? Jo crec que segurament hi ha moltes dones que no donen el pas de fer la denúncia perquè no deu ser fàcil per elles. Totalment. És que no ha de ser gens fàcil, i més si és una persona que la veus al teu dia a dia. Llavors és molt difícil denunciar algú que l'estàs veient constantment i que saps que afectarà el teu dia. Les enquestes de victimització recullen que una de cada dues dones ha patit assetjament sexual al llarg de la vida. Una gran part d'aquestes situacions es produeixen en l'àmbit laboral, on les dones també pateixen múltiples situacions discriminatòries, les quals poden arribar a convertir-se en assetjament per raó del seu sexe. Què opines sobre els comentaris que alimenten les situacions de desigualtat? Són comentaris superinjustos, més sabent que en moltes feines no partim des de la mateixa base i que no se'ns han donat les mateixes oportunitats. Discriminació ja és pensar que un home no pot encarregar-se de les feines familiars o dels fills, no? I que ha de ser la dona i que per això hagi de descuidar la seva feina, no? L'assetjament per raó de sexe es fonamenta en falses creences, estereotips i prejudicis de gènere. Aquestes actituds poden generar malestar i inseguretat i contribueixen a crear un entorn laboral hostil, humiliant, ofensiu i molest. Quin impacte tenen els comentaris masclistes a la vostra feina? Jo crec que aquest tipus de comentaris tenen un clar impacte sobre el desenvolupament professional de la persona. Aquests comentaris estigmatitzen moltíssim a la dona i són un limitant cap al desenvolupament professional i això no ens ho podem permetre. L'assetjament és un problema estructural que afecta tota la societat i que, per tant, també afecta a totes les organitzacions. L'assetjament per raó de sexe atempta contra la dignitat, la indemnitat o les condicions de treball de la persona. Quin impacte creus que pot tenir rebre comentaris sexuals o comportaments ofensius de tipus sexual en el context laboral? Això a la feina et comporta un desgast, una angoixa, comporta haver de treballar amb molt més esforç, amb molt més requeriment. Has de demostrar que serveixes amb aquesta pressió i treballar sota pressió et comporta un desgast increïble. Són comportaments totalment inacceptables que hem de denunciar. L'assetjament sexual té un impacte en la salut de la persona que el rep i en el seu desenvolupament professional. Les actituds i les paraules també agredeixen i fereixen. A la feina poden suposar un element dolorós i de desgast que dificulta enormement el seu dia a dia i la seva carrera professional. En l'assetjament, cada paraula compta. Cada silenci. També. La lluita contra l'assetjament ha de començar a les institucions. És essencial que les pròpies organitzacions reconeguin que els problemes que afecten la societat també es produeixen en el seu interior. Aquest reconeixement és clau per fer visible la problemàtica, desenvolupar eines i models d'abordatge efectius i avançar cap a la creació d'espais lliures de violència masclista. Passa per la implicació de totes i tots. En l'assetjament, cada paraula compta, cada silenci també. I tu, quin paper hi tens?
Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.